A l'interior de la Devesa no s'hi volia construir un pavelló. És una decisió o una visió, una opinió que va generar moltíssim consens i que va fer trontollar un govern municipal. Ara el nou govern municipal ja ha afirmat que no vol construir el pavelló a l'interior de la Devesa, ja ha anunciat un nou emplaçament i ha afirmat, com deia, que vol tirar endavant un pla especial que doti la Devesa dels instruments necessaris per gestionar-la correctament i explotar-ne els valors ambientals, els valors pedagògics, etc, etc. Jo personalment ho celebro. És bo que sigui així. Ara bé, des del nostre punt de vista, la Devesa de Girona no pot estar pendent de la bona voluntat o mala voluntat d'un o un altre govern municipal. Ens sembla molt bé que el programa electoral de Convergència i Unió reculli la possibilitat de descartar el pavelló de la Devesa i em sembla molt bé que el pla de govern també ho contempli, però creiem nosaltres que la ciutadania de Girona no en té prou amb això. Per això nosaltres els presentem avui aquesta moció perquè s'aprovi, perquè creiem que l'única manera de fer front a possibles regidors d'urbanisme més o menys desaprensius envers la Devesa, a possibles governs més o menys desaprensius amb la Devesa, és posar el màxim nombre d'entrebancs sobre la taula perquè no es puguin dur a terme nous desenvolupaments urbanístics. Per això presentem avui aquesta moció, d'una banda perquè es modifiqui el Pla General d'Ordenació Municipal i es rebaixi l'edificabilitat a zero i s'impedeixi el desenvolupament de nous urbanístics, i d'altra banda per accelerar una mica, si em permeten l'expressió, per fotre una mica de canya al nou govern perquè tinguin endavant el pla especial, que és l'instrument que necessitem a la Devesa per dignificar-la i per millorar-la. Penso que avui tenim aquesta oportunitat i tenim l'oportunitat per posar fi sempre més a les amenaces de que es construeixi una edificació que malmeti la Devesa. Moltes gràcies. El govern de la ciutat, com ja s'ha comentat, doncs teníem alguns desencontres i un dels principals desencontres va ser el de la construcció d'un pavelló esportiu a la Devesa. El nostre grup municipal sempre vam estar en contra, des del principi, de la construcció d'un pavelló i ho vam manifestar en diverses ocasions i de diverses maneres. La suma entre l'oposició que varen manifestar els veïns i les veïnes i la ciutadania de la ciutat en general, així com la nostra ferma posició des de dintre el govern, després d'un pronunciament també popular a través d'un procés participatiu, sumat també al posicionament de la Comissió de Patrimoni d'aleshores i d'altres grups polítics de la ciutat, van portar, la suma de tot plegat, va portar el resultat final d'aturar la construcció d'aquest pavelló a la Devesa. Coneguts també ho són de tothom els nostres principis per la sostenibilitat, per la preservació del territori, i per això sempre hem estat en primera línia defensant la Devesa, els seus valors ambientals, paisatgístics, d'oci, esportius i culturals, espai poc aprofitat de la ciutat i, per altra banda, també enveja de molts municipis. La nostra negativa sempre va estar, és cert, la de construir un pavelló a dins de la Devesa, però sempre hem defensat la necessitat de fer més pavellons a la ciutat, que quedi clar, i d'equipaments esportius, perquè sabem que són eines fonamentals per la cohesió social i també eines fonamentals, doncs, per la pràctica esportiva, per mantenir l'estat de salut de les persones de la nostra ciutat, l'estat de qualitat de vida. Per tot plegat, doncs, evidentment donarem suport a aquesta moció, malgrat que, com deia en la seva presentació al portaveu de la CUP, pràcticament tot el que es demana, doncs, ja ha estat expressat de diverses maneres i bé, doncs, és una reiteració, no? No al pavelló per part del govern de la ciutat, com ja ho ha manifestat el grup de Convergència i Unió. Recentment també s'ha aprovat un canvi en la petició de la subvenció del pavelló de la Devesa per un canvi en un nou pavelló en el barri de Santa Eugènia, per tant, doncs, això denota també una confirmació en aquest sentit. En l'anterior mandat, també aviat farà un any, el 12 de desembre de 2010, es va aprovar el Pla d'Usos de la Devesa, on ja s'especifiquen i concreten moltes de les propostes de preservació d'aquest indret i que recollien precisament moltes de les aportacions que es van fer per part de veïns i veïnes en el procés participatiu.
potser hi faltaria ara doncs, marcar una certa cronologia i també esperem veure en el pressupost municipal doncs, una partida pressupostària per desenvolupar aquest pla d'usos. Si al desenvolupar també aquest pla d'usos es veu la conveniència de fer un pla especial, doncs en aquest marc nosaltres també hi estarem evidentment d'acord. També estem d'acord a modificar el Pla General d'Ordenació Urbanística per evitar noves temptacions de construccions esportives o nous o no tan nous directors generals de patrimoni que tinguin la malpensada de continuar podent fer alguna cosa en aquest indret. Per això doncs, donem suport en aquesta moció. Nosaltres li donarem suport a senyor Navarro i ja vam donar suport a la legislatura passada a una moció presentada per al grup de Convergència i Unió en el mateix sentit. Per tant, escolti, el que demanen és el que toca, és el que ja s'hauria d'haver fet. A veure, d'entrada el nostre grup donarà suport a la moció si l'objectiu és el que s'indica en el títol. Moció que presenta la CUP per descartar la construcció d'un pavelló esportiu al Parc de la Devesa. Punt. Si realment el motiu de la moció és aquest, per tant nosaltres li donarem suport. Així tot volem fer uns aclariments perquè ens sembla que les dues propostes d'acords no s'ajusten ben bé a l'objectiu o al títol de la moció. En primer lloc, en el primer acord es diu que es modifiqui el Pla General per tal d'impedir qualsevol nou desenvolupament urbanístic de la Devesa, ja sigui per a usos esportius o d'altre tipus, i que per tant s'hi descarti definitivament la construcció d'un pavelló esportiu. Ho repetim. Si l'objectiu és el que es diu, la redacció pot ser més o menys simple i podríem deixar-ho en que es modifiqui el pla general per tal que no ens permeti la construcció d'un pavelló esportiu i potser amb això en faríem prou. Avui a la Devesa hi ha equipaments de manteniment, educatius, d'informació i esportius. I pensem, i això ens ho diu la nostra experiència de govern, que s'han de poder fer les reformes i reajustaments necessaris en aquests edificis i fins i tot podria ser necessària la construcció d'algun element complementari pel manteniment del parc. El Pla General de 2002, avui vigent amb algunes modificacions puntuals, va incorporar el Pla Especial de la Devesa de 1986. El Pla Especial de la Devesa ja ha existit. Redactat, recordo, per en Llistosella i en Montsalvatge. El Pla General deia, no s'admet cap tipus d'edificació excepte instal·lacions descobertes per a la pràctica esportiva i accessòries de joc i esbarjo que no ultrapassin el 5% de la superfície del parc. Es parlava en tot cas d'instal·lacions descobertes. L'any 2006 s'aprova una modificació puntual del Pla General i es modifiquen dos articles, el 145 i el 149. Aquesta modificació diu en l'annex 3, i recullo les paraules textuals per no afegir-hi res de collita pròpia, diu, els objectius de l'ordenació proposada són assolir una major permeabilitat del parc, la regularització de les construccions que acull i la millora de les seves possibilitats d'ús, manteniment, mantenint aproximadament el sostre edificat amb una notable disminució de la seva ocupació aparent. La proposta d'ordenació preveu l'enderroc de 7 edificacions o instal·lacions existents i la possibilitat de fer-ne de noves de planta baixa i amb pràcticament el mateix sostre existent. Ens sembla que impedir qualsevol nou desenvolupament urbanístic de la Devesa per a qualsevol ús és una condició que pot afectar negativament el seu manteniment i fins i tot l'adaptació a l'evolució del parc i de la ciutat.
En segon punt, des de fa temps sabent que cal un nou pavelló esportiu. Fa pocs dies la Junta de Govern local va aprovar iniciar la tramitació per construir un nou pavelló al costat de l'escola Montfalgàs. És evident que aquesta construcció allunya qualsevol possibilitat de construir un altre pavelló a la ciutat en els propers anys. El nostre grup ja portava també en el programa electoral la construcció d'un nou pavelló esportiu. Tercer punt. Si tenim en compte que el 14 de desembre de 2010 l'Ajuntament aprovava definitivament el Pla d'Usos i Gestió del Parc de la Devesa, així com el seu reglament d'usos i activitats, i que la Comissió de Patrimoni Cultural instava l'Ajuntament a redactar un pla director de la Devesa, potser seria preferible aprofitar tot l'esforç fet, no començar de nou i completar aquest Pla d'Usos amb el seu reglament, i després de modificar el Pla General d'Ordenació, redactar un pla director de la Devesa en comptes de tornar a un altre pla especial. Els objectius serien els mateixos. En resum, la nostra proposta és la de donar el vot favorable al títol de la moció, si això serveix per alguna cosa. Votar favorablement el segon acord i abstenir-nos en el primer amb l'objectiu que sigui millorat durant la tramitació de la modificació puntual del Pla General. La no arbitrarietat que es demanava fa un moment es posa de manifest avui, perquè el Partit Socialista de Catalunya va defensar fèrrimament el que es tirés endavant un pavelló a la Devesa, tot i ser conscient de que era un patrimoni fonamental, com deia el senyor Navarro, per la nostra ciutat, i tot i ser conscient de que els ciutadans de Girona no estaven d'acord en que es tirés endavant aquest pavelló. Potser és una forma de governar diferent la nostra, en la que la participació, un lideratge ferm i fort i en coherència, sobretot amb el que hem estat defensant des de fa molts anys, ens fa avui votar a favor a la proposta que fa la CUP, perquè és coherent amb el nostre programa i és coherent amb el que venim defensant des de fa molt de temps. Som comprensius amb les necessitats existents en el seu moment i evidentment amb el que demanava els ciutadans i el que cal fer amb la Devesa. S'ha llançat en aquí, no sé si el regidor es referia a mi, desaprensius, o regidors d'urbanisme desaprensius. Crec, senyor Navarro, que en coneix suficientment per saber que no sóc desaprensiu amb aquest tema i que sóc molt respectuós amb la Devesa. També li he d'informar que, com es va indicar, hi ha un regidor designat pròpiament per la Devesa. Llavors, evidentment, li puc ben assegurar que el que s'ha de fer aquí, i per això li donem suport a la seva moció, és un nou pla especial a la Devesa, en coherència i no amb arbitrarietat. No pot ser que en 3 anys es canvi el parer i que ara es digui que no volen el pavelló i que s'ha de tractar la Devesa de forma diferent. I jo sí que voldria fer una menció, perquè crec que l'he de fer, perquè mentre me llegia el ple de l'any 2009, tot i que ha intervingut la senyora Terès, sí que m'agradaria fer una menció al senyor Lóriz. I m'agrada el comentari que fa vostè, perquè s'absté i ja posa de manifest de forma molt clara que es tenia que protegir aquest patrimoni. I entenc que això cal ser just i cal dir-ho en el seu moment. Això que ens ha plantejat el senyor Zeide de la possibilitat no ho he acabat d'entendre, de fer casar el títol de la moció amb el primer punt, bé, nosaltres som molt clars que es modifiqui el Pla General d'Ordenació Urbana per tal d'impedir qualsevol nou desenvolupament urbanístic a la Devesa, ja sigui per usos esportius o de qualsevol altre tipus. En tot cas, creiem que això correspon als tècnics fer les modificacions oportunes i treballar a partir d'aquí. Res més. Atenent a les paraules que acaba de manifestar en aquest moment el representant de la CUP, nosaltres deien que ens absteníem perquè consideràvem, per la nostra experiència de govern, que no es pot condicionar de construir un quiosc o alguna instal·lació complementària si fes falta. Com que jo, si he interpretat bé les seves paraules, ell ha fet referència a aspectes tècnics, nosaltres, per tant, si realment és així, nosaltres, evidentment, li donarem el nostre vot favorable. Moltes gràcies, doncs. Entenc que no cal que es voti. S'aprova per unanimitat.